Dèiem, Joan, que a banda de parlar del teu llibre, No parles mai un bon català, volem aprofitar la teva presència a Madrid com a diputat i portaveu, a més, d'en Comú Podem sobre aquesta guerra i la situació que genera. Demà, ha anunciat la ministra de Defensa, es portaran 1.370 llançagranades i 700.000 cartutxos de fusell, s'envien metralladores cap a Ucraïna, no sabem exactament el nombre, i aquest gir en els anuncis del president Pedro Sánchez ha provocat, diríem, si més no, divisió pública en els representants de la vostra formació política, no? Hem vist que la vicepresidenta i també el ministre Subirats fan suport a la mesura i, en canvi, la ministra Ione Belarra o Pablo Echenique s'hi han manifestat en contra, no? No sé, tu com a portaveu, on situeu la vostra posició? Jo, sincerament, penso que si en aquests moments no tenim dubtes, si en aquests moments no tenim incertesa sobre com enfocar aquesta situació, és que probablement no som humans, no? És a dir, estem davant d'una situació tan greu que crec que és normal que aquests dubtes es puguin expressar i fins i tot que es facin públicament. Jo crec que és un exercici d'honestedat política i, d'alguna manera, que puguem expressar també de quin és el camí, de quina manera hem de continuar treballant. Jo que aquests dies, com tu deies, s'ha discutit en el Congrés dels Diputats, he escoltat no només a gent d'Unidas Podemos, sinó d'altres forces polítiques de l'espai de l'esquerra a nivell estatal, el senyor Rejón, fins i tot Esquerra Republicana, o el que va dir el diputat de Compromís. Però vosaltres sou el govern, perdona. Sí, però jo et vull dir que és un tema complex per poder analitzar-lo, que requereix de matisos. És molt difícil fer un posicionament sense tenir temps per poder matisar-lo. I jo, per exemple, escoltava, que segurament vosaltres les vau també comentar, les paraules del diputat de Compromís, el senyor Baldoví, que crec que molta gent es va sentir identificada i referenciada amb el que deia. Per tant, en aquest sentit, crec que l'obligació que té també... Bueno, deia precisament això, que tenia molts dubtes sobre com poder enfocar aquest aspecte, i crec que el que hauria de fer el govern de l'Estat és, primer, liderar l'ajuda humanitària, en aquest sentit... Això és el que s'havia dit primer, que només hi hauria ajuda humanitària. Aquesta és fonamental, és a dir, ajudar el poble d'Ucraïna ha de ser un objectiu prioritari del govern de l'Estat i crec que també de la resta de governs d'Europa. No llançar mai la tovallola de la via diplomàtica, perquè crec que hem de treballar i hem de posar tots els esforços per poder resoldre un conflicte d'aquest tipus i després donar ajuda també al poble d'Ucraïna, perquè és el que està sent en aquest aspecte massacrat. Però i el debat sobre si enviar armament a Ucraïna és ajudar a la pau o, per contra, seguir alimentant-la, la guerra... És un bon debat, jo crec que és un debat que és honest tenir-lo. Però tu què penses? Jo vinc d'una tradició pacifista, vinc d'una tradició contrària al que pot representar la OTAN, vinc d'una tradició de defensa del no a la guerra i del no a totes les guerres, perquè a Europa també en algun moment haurem de fer una reflexió del nostre grau de racisme, perquè posem el focus en unes guerres i en uns refugiats que estan a Europa, però ens oblidem de moltes guerres i de molts refugiats i moltes vegades li tanquem la porta a Europa de refugiats que són de fora d'Europa, però és evident que en aquest moment hem d'ajudar al poble d'Ucraïna i ells han de ser els que ens diguin de quina manera els podem ajudar. Quin lema et representa més? No passaran o no a la guerra? Jo crec que són dos lemes molt compatibles, són en moments històrics diferents, però que segurament tenen un rerefons molt similar i que, per sort, jo crec que aglutina a la gran majoria, no només del poble de Catalunya, sinó també de la resta de l'Estat. Ja. Pablo Iglesias, que l'altre dia era al planta baixa, deia que potser la solució passaria per enviar una força especialitzada, una força militar especialitzada, un exèrcit, liderat per Estats Units, on potser hi hagués contribució espanyola. Que el debat hauria de ser aquest. Més que si enviar armes, potser s'ha de dir si Espanya està disposada a entrar en guerra, no? Jo crec que no només Espanya, sinó també Europa hauria de tenir una certa autonomia
a la seva política exterior, no? I també, ara que parlem, que és un tema que també hi ha un rerefons estratègic d'energies, no? També la seva política energètica, no? I en aquest sentit, doncs, a mi no m'agrada una Europa que es tingui excessiva dependència dels Estats Units, sinó que hauria de tenir, doncs, la capacitat per poder liderar la seva pròpia, tenir aquesta autonomia, no? En el lideratge de la seva pròpia política exterior i de defensa. Ahir el president aragonès, a propòsit d'aquestes armes que demà sortiran d'Espanya i aniran cap a Ucraïna, demanava que es pogués garantir la traçabilitat, però no sé si aquestes armes en un combat cauen en mans de Putin, diríem. No sé si estan enviant unes armes que canviaran de bàndol, no? Jo estic molt d'acord amb les paraules que deia el president aragonès. Jo crec que tenim l'obligació, fins i tot moral, de fer un seguiment i de fer la traçabilitat si al final s'acaben aportant aquestes armes, vinguin del país que vinguin. Demà surten, eh? Sí, per això et dic, vinguin del país que vinguin. Un cop fet això, doncs, és evident que l'objectiu no ha de ser un altre que intentar acabar amb la guerra. És a dir, l'objectiu prioritari d'Europa hauria de ser el de l'alto al foc. És veritat que és complicat perquè ja han començat, no? Ja s'ha començat la guerra i, per tant, diguéssim que la via diplomàtica està tocada, no? Però no hem de llançar la tovallola. T'agrada com ho està fent Josep Borrell? Bueno, a mi no és una de les persones que em pugui agradar moltes de les coses que diu i que fa, però crec que al final no podem tampoc frivolitzar un debat d'aquest tipus, no?, en la figura del senyor Borrell, ni tampoc, doncs, despistar-nos, sinó que ens hem de centrar en allò que per mi és prioritari, que és aturar aquesta guerra. Ja. Hi ha gent que diu és molt còmode dir no a la guerra o sí a la guerra, fins i tot des d'un plató, aquí o des d'un article d'un diari o des d'una ràdio, no? Però al final la gent que és allà són les que es juguen la vida, no? Totalment, és que només veient les imatges, que per cert vull aprofitar també, ara que estic aquí, en donar les gràcies a la feina que està fent els serveis informatius d'aquesta casa. Jo crec que es posa en valor per què necessitem una televisió pública, sobretot en aquests moments tan durs, no només per Europa, no? Però és evident que quan veus les imatges de televisió amb el que està passant a Ucraïna, doncs qui no s'esveri i que no pensi en com podem ajudar aquelles persones és que probablement no és d'aquest món. La pregunta és si aquestes armes que sortiran demà d'Espanya poden servir per derrotar Rússia, aquestes i totes les altres que vagin arribant, no? Per això dic que amb molts matisos jo crec que el que estem més o menys tots d'acord és com podem ajudar a Ucraïna, que és qui en aquests moments està sent atacada i massacrada pel govern de Putin. Clar, ahir, per exemple, a la manifestació que es va fer a Barcelona, en el moment que es va llegir la referència a l'OTAN, hi va haver un grup d'ucraïnesos que va dir no, és que nosaltres volem que l'OTAN sigui a prop o ens defensi, no? No sé si hi ha un nou esperit bel·licista ara mateix que va arrelant a Europa, perquè veiem com Alemanya amplia els seus pressupostos de defensa, no? Com l'OTAN també agafa nou cos. Jo espero que com a societat siguem capaços de donar una resposta pacifista a aquesta situació. És veritat que és molt complicat perquè és que tenim una guerra a 4 hores d'avió, i això no se'ns pot oblidar. És una guerra pel gas, pel control del mercat de l'energia, aquesta? Penso que és una guerra que té molts rerefons i, evidentment, el de la política energètica n'és un. Per això jo reclamo també que Europa tingui una política energètica que aposti per les polítiques energètiques i que ho faci des de la seva pròpia autonomia. Això per mi és també un element fonamental, tot i que, repeteixo, ara l'objectiu és salvar vides, demanar l'alto al foc a la guerra i acabar amb aquesta guerra. La discrepància interna que vam veure ahir s'acaba aquí, diríem. El govern està unit sobre aquesta estratègia que segueix. Jo és que vinc escoltant des del primer dia que aquest govern està dividit, que està en crisi i cada vegada van passant coses. És normal que en un govern de coalició hi hagi matisos, hi hagi discrepàncies i es formulin de forma pública. Per tant, a mi això no em preocuparia. Repeteixo que crec que això ho vull deixar molt clar. L'objectiu fonamental de tothom, i tinc la sensació que no només dels partits polítics que formem part del govern, és d'acabar amb aquesta guerra. Escolta, Joan, tu que segueixes aquestes causes, és una coincidència, és un factor del calendari judicial, el fet que la Fiscalia arxivés ahir les causes contra el rei emèrit, que ara que estem molt ocupats amb aquesta guerra, mediàticament? Clar, jo no tinc proves, però em dóna la sensació que no, perquè no és la primera vegada que la Casa Reial aprofita l'actualitat greu com és aquesta per situar una notícia
d'aquest àmbit. Per tant, més enllà de si s'ha aprofitat o no, el que jo sí que vull destacar és que a mi em fa vergonya un país en què una persona no pugui ser jutjada quan la pròpia Fiscalia reconeix que ha comès delictes. Per tant, tenim un excap de l'Estat, el rei emèrit, que podem dir que és un delinqüent sense condemnar, perquè la pròpia Fiscalia dona per vàlides moltes de les proves que determinen que ha comès algun delicte. Per tant, entenem que Joan Carles I tornarà net de papers, no? A mi primer el que m'agradaria és que marxés ell i tota la família des del punt de vista que jo vull un estat republicà, però si torna, que ho faci donant explicacions, perquè no és qualsevol persona, perquè és una persona que ha representat la prefectura de l'Estat, és el cap de l'Estat, ho ha sigut durant molt de temps i segurament, pel que diu Fiscalia, s'ha enriquit de manera il·lícita aprofitant la seva situació de representant polític. Per tant, a mi em sembla que és bastant indigne que torni i que ho faci sense donar explicacions. És clar que podríem dir que la guerra també ha deixat en segon terme la crisi del Partit Popular, que entenc que tu també la vius al Congrés dels Diputats, a més el relleu de la presidència del partit, no sé com ho has seguit, aquestes diferents ànimes que hi ha al PP, i sembla que, vaja, Núñez Feijóo es postula, no sé si... Encara que sigui des de fora, lògicament, esclar. Tinc la sensació que més que una crisi de lideratge, que ho semblava, o d'espionatge en algun moment, és més una crisi de projecte polític i de projecte ideològic del Partit Popular, que té un competidor per la ultradreta que li està posant les coses molt complicades, que l'està situant a les seves pròpies contradiccions i que tenim una de les poques dretes d'Europa que no té problema en pactar amb la ultradreta, i una ultradreta amb declaracions racistes, homòfobes, xenòfobes, masclistes i de tot tipus. Per tant, que faci la seva reflexió, que els hi baixi bé si els hi ha d'anar bé, però crec que el projecte ideològic d'una dreta democràtica hauria de passar per desentendre's d'una dreta antidemocràtica com és Vox en aquest moment. En Joan Mena, que ens acompanya aquesta nit, acaba de publicar aquest No parlaràs mai un bon català, les mentides sobre la immersió lingüística. Hi ha un capítol, de fet, titulat La llengua com a arma política, que no sé si, salvant les diferències, en la guerra actual, Ucraïna-Rússia, també a vegades s'ha plantejat el tema d'un ús d'una llengua o d'una altra com a motiu d'estendre l'odi, no? Bueno, jo no faria comparacions, no? No, per dir que l'ús polític de les llengües, al final... No, jo el que intento explicar en aquest capítol és com hi ha una ofensiva premeditada i planificada per part de la dreta judicial d'aquest país per combatre el model d'immersió lingüística a Catalunya. Tenim un atac de la dreta mediàtica, un atac de la dreta política, i el que a mi més em preocupa des del punt de vista democràtic és també un atac de la dreta judicial, perquè s'han adonat que allò que no han sigut capaços de modificar-lo a través de les urnes, a través de guanyar-lo en els parlaments, en els congressos, ho puguin fer a través de sentències judicials. I a mi crec que aquesta és una mala manera de funcionar des del punt de vista democràtic, especialment si ho fem quan parlem d'aspectes pedagògics com pot ser l'ús de la llengua a l'escola. El títol del llibre ja te'l van donar quan estudiaves primer de batxillerat, no? Sí. Diguem que hi havia una professora que et va dir que no parlaries mai un bon català perquè eren les O's. Perquè em costava molt distingir la O oberta de la O tancada. Però ja ho has superat, això. Bueno, jo espero que ho hagi superat, i si no, escolta'm, hi ha... Era una manera d'estimular. Hi ha moltes modalitats de parlar català i no totes distingeixen entre la O oberta i la O tancada, no? Però és veritat que el que em va dir aquella professora, amb els anys, jo m'ho he pres com una manera d'incentivar i de motivar-me i de poder superar els meus propis límits, que probablement és un dels exercicis que hem de fer els docents, no? No, però tu has estudiat filologia, t'has dedicat a ensenyar lingüística, no? És a dir, que les llengües sempre t'han interessat. Molt, sempre m'han interessat molt, sí. En el llibre en Joan Mena fa un repàs de la seva experiència com a fill de la immersió lingüística, així et defineixes, la comparativa amb d'altres models, el canadenc, el belga, el finlandès o d'altres comunitats autònomes, i hi ha dos riscos i dues fortaleses de tot plegat, hi veus, la segregació educativa i el desequilibri competencial com a risc, i com a fortalesa la mobilització social i les sinergies de les lluites compartides.
Això és comú a tots els models? Això és propi del model català. Per això jo poso en valor el model català, perquè és el que ha aconseguit que no hi hagi aquesta segregació educativa que sí que es dona en altres models, com per exemple en la primera etapa del model basc. Ara és veritat que és un model que cada vegada més s'emmiralla en el model d'immersió lingüística de Catalunya. Poso molt en valor també el principi de la transversalitat, és a dir, aquí defensem el model d'immersió lingüística gent d'esquerres i gent de dretes, gent que és independentista i gent com jo que no ho som, o gent que ve de l'àmbit i de l'entorn rural o gent que ve de l'àmbit i de l'entorn metropolità, que jo crec que aquesta és una de les grans virtuts que té el nostre model d'immersió i que li ha donat aquesta perdurabilitat en el temps. Entre els reptes de futur, Joan Mena defensa el model d'immersió, encara que sigui com a motor, vaja, sempre com a motor d'igualtat d'oportunitats, encara que sigui en una societat que ha canviat molt, que ara és multicultural i que potser no s'assembla al moment en què es va aprovar la llei d'immersió lingüística. I pel que fa a l'ús social, Joan, dius que és injust també carregar-ho tot sobre les esquenes de l'escola, no? Jo trobo que és molt injust, i que moltes vegades, cada vegada que tenim un problema en el país, posem el focus en l'escola i en com s'ha de fer pedagogia a l'escola, mentre l'anem retallant i anem debilitant l'escola pública amb totes les polítiques dels últims 10 anys. I crec que és un debat diferent al debat del model d'immersió lingüística que garanteix que les persones que passen per l'escolaritat obligatòria puguem ser competents en llengua castellana i en llengua catalana, i un altre debat és el de l'ús del català, és a dir, a mi m'han donat l'eina per poder utilitzar les dues llengües, ara depèn de molts factors quina és la llengua que jo utilitzo. I tinc la sensació que no hem fallat en el model d'immersió lingüística, perquè aquest país, com deia, ho ha treballat des de la transversalitat, dels grans pactes, des del catalanisme transversal, per dir-ho d'alguna manera, però en canvi sí que hem fallat en les polítiques culturals. I un dels exemples, abans que deia el que està fent bé aquesta casa, un dels exemples també hem tingut retallades, per exemple, en inversió a Televisió de Catalunya, a la programació infantil. Jo recordo, i ho explico al llibre, que vaig aprendre català no només pel model d'immersió lingüística a l'aula, sinó també per veure l'Arare o Son Goku a TV3. Avui és molt difícil poder tenir accés a la programació infantil, perquè hi ha hagut també una desinversió i això afecta també a l'ús social de la llengua. No cal que parlem de la dificultat de tenir accés a través de les xarxes socials, del món dels influencers, és a dir, són elements que hem de tenir en compte. Per tant, tinc la sensació que la immersió lingüística ha funcionat, ha garantit que les generacions d'aquest país siguin bilingües, siguin competents en les dues llengües, però les polítiques culturals i de mitjans de comunicació del govern de la Generalitat potser no l'han encertat tant. Acabem, Joan. Hi ha el debat del 25%, ja en la part final del llibre, i apuntes que el Departament d'Educació hauria de protegir alumnes, mestres i model, i insistir en que la LOMCE potser és una estructura que ha quedat ja derogada, no? Bueno, potser no, ha quedat derogada. Jo l'he votat. No sé si he votat una cosa que el Tribunal Superior de Justícia encara no s'ha enterat, però és que al Congrés dels Diputats hem derogat la LOMCE. I jo vull posar l'accent aquí, perquè de vegades és fàcil defensar la immersió lingüística des del Parlament de Catalunya, perquè hi ha una majoria molt qualificada, però jo, des que soc diputat, he votat diverses vegades el model d'immersió lingüística al Congrés dels Diputats i totes les vegades l'hem blindat, és a dir, he votat a la Comissió d'Educació del Congrés dels Diputats a favor del model d'immersió lingüística i hem votat majoritàriament a favor, i hem derogat la LOMCE que blinda el model d'immersió lingüística. Per tant, el que hauríem de garantir és unes sentències que estiguessin fetes sota el paraigües de la nova llei d'educació i no d'una llei que ja està derogada, que és veritat que deia el que deia, però avui la llei orgànica, que està aprovada amb les majories que requereix la Constitució, el que diu és que són les administracions educatives, en el nostre cas el Govern de la Generalitat, els que determinen el règim lingüístic de les aules. I vull recordar també, i aquí tenim a l'Anna, que ho sap molt millor que nosaltres, que la Llei d'Educació de Catalunya determina quin és el model d'immersió lingüística de Catalunya i és una llei que en el seu moment, en el 2009, ja va passar el filtre del Tribunal Constitucional. Per tant, em sembla que estem davant d'una operació claríssima per part de les dretes d'aquest país. Moltes gràcies, Joan. Tornem ara nosaltres a la taula. El debat sobre el no a la guerra i de quina manera es pot aturar el mantindrem també ara amb els nostres analistes.
Gràcies, Joan Mena. Parles un molt bon català, per Gràcies. tant, el títol no fa justícia. Distingeixo bé, no?, les os obertes i les tancades. Obertes i les tancades. Moltes gràcies.